Bé, anem a fer la presentació amb Google Docs. Hem entrat, ens hem identificat. Abans he escrit docs.google.com. M'he identificat amb el meu login i contrasenya i accedim a aquesta pantalla, no? A la banda esquerra anem a crear un nou document amb New i Presentation, i al cap d'uns moments ens apareixerà a la pantalla la part de presentacions de Google Docs. És molt intuïtiu. Tenim aquí, per exemple, la part per crear una nova diapositiva, per duplicar una diapositiva, per esborrar-la, per inserir una imatge, per inserir text, vídeo, etc. Aleshores, tenim accés també a l'historial per saber què ha passat amb aquest document, amb les revisions, Start Presentation, i quan tinguem el Save, que és desar, el Share, que és per convidar a la gent a intervenir una mica, seguint la dinàmica de Google Docs a l'apartat de documents, i finalment publicar. A fitxer tindrem l'opció d'exportar, exportar a format PowerPoint, a format OpenOffice Impress i fins i tot a PDF. Anem a crear una nova diapositiva, la tenim aquí, ens surt la plantilla típica com qualsevol programa de presentacions que ja estiguem acostumats. Aquí, per exemple, posaríem un títol, el curs, aquí posaríem Pep Ribalta i Ramon, i això es tractaria de seguir les dinàmiques que ja coneixem d'altres programes clàssics de presentacions. Bé, això és tot. Dir finalment que la potència d'aquesta aplicació, més que el disseny, seria la possibilitat de compartir la feina en l'elaboració de documents de presentació d'aquest tipus, i bé, convidar-vos i animar-vos a que feu les vostres primeres creacions.